Els processadors, totes les cases comercials, pràcticament totes, tenen dos tipus de processadors. El que en diguem un processador retroauricular, que és similar a l'audiòfon, i el processador de botó, que és el mateix que el retroauricular, però diguem concentrat en un botó. La diferència entre els dos de característiques tècniques són les mateixes. Llavors, a l'hora de decidir quin tipus de processador volem, ens basarem robustesa d'aquest processor, delicat en el maneig. Per exemple, la capacitat o la vida mitja que puguin tenir les bateries, perquè depèn de les necessitats que en tingui el nen. Com més necessitats tingui, més necessitats tindrà de bateria. En el cas d'un processador de botó, la bateria és recarregable. No tenim altra alternativa, tenim càrregues externes, sí que és veritat, però d'entrada hem de pensar que el botó és una bateria carregable com si fos el mòbil. En canvi, un processador retroauricular té una bateria recarregable, però té l'opció de poder posar un portapiles. I per tant, sempre tenim l'opció de, per exemple, poder tenir piles i poder posar un portapiles en el moment en què se'ns acabi la bateria. Opcions de connectivitat. Alguns processadors retroauriculars, evidentment, perquè tenen més espai, perquè és més gros, poden tenir alguna opció més de connectivitat que un de botó, tot i que totes les cases comercials van equiparant els dos processadors amb les característiques.